I seguim en clau d'infraestructures perquè aquesta setmana ja es compleix un any del retard del desmantellament de la via de costa. Des de l'Ajuntament de Cambrils demanen urgència per tal de poder eliminar aquesta barrera que divideix el municipi i posar en marxa el promès tren tramvia lleuger. D'altra banda, des de l'Associació per a la Promoció del Transport Públic del Camp de Tarragona continuen defensant que el desmantellament suposa una pèrdua de connexió ferroviària al territori. Des del moment que es va posar en entrada en funcionament el nou traçat de les noves vies, calia doncs, en aquell moment ja tenir fet el projecte, la redacció del projecte per poder fer viable doncs, aquest desmantellament. Per això doncs, reivindiquem una vegada més encara, no?, que un any després encara continuem com estem sense aquest projecte de redacció redactat. Un turista que sortint de Port Aventura volgués venir aquí a menjar, tenia un tren que li venia en 12 minuts. I aquest servei l'hem perdut absurdament. És a dir, és evident que per aquí no hi havien de passar trens d'alta velocitat, per aquí no havien de passar mercaderies. Està molt bé que vagin per la via nova que passa per fora de la població. Però hem perdut la connexió interna nostra al territori. I en canvi, com desgraciadament vam advertir, continuem amb la barrera física perquè el desmantellament no s'ha fet. Hem perdut el servei, mantenim la barrera.